perquè nosaltres, tal com hem anunciat reiteradament en les xerrades de la comunitat educativa, en el procés de les eleccions municipals i en els darrers plens, estem d'acord que l'Ajuntament ha d'assumir una part de la construcció de l'Institut Escola, que són aquests 1.800.000 euros, i en aquesta fase estem de revisió del conveni. Si algun grup polític està en contra d'aquests projectes educatius al territori, és la seva vergonya, és la seva pena. De pals a la roda en tenim constantment, no només ara, sinó arrel de les eleccions municipals. El que no estàvem a favor és en la manera en què s'havia plantejat i assumint tot un cost com el que s'havia pressupostat, que hipotecava les finances de l'Ajuntament i que, a més, hi havia un informe desfavorable del propi secretari interventor en relació que no hi havia pressupost consolidat per fer-ho i que, a més, no hi havia en aquell moment un conveni d'educació que pogués realment legitimar el procés. Si continua sent un import massa gran per les finances, s'ha de sotmetre a la consideració del poble que pugui realment decidir si realment la prioritat número 1 de la inversió de tot el municipi és aquesta o és una altra.